Marita. Víctor Pampalaya. Vale, voy a buscarlo. Això té una hora. Ayer también, Sí, yo tengo los dos. Podeu besar-li la mà a l'arxobispo i així deu gravar. Besar-li la mà. A travegar. ¿Puedo? No. Ponte detrás. No, pensaba que estaba haciendo vídeo. Estoy con vídeo, sí. No, vaig a gravar a l'arc. Ja m'he fet. Ja, tinc a l'arc, ahí, a Sant Antoni, tinc ahí Sant Antoni. Com està? Eixe no val. Crec que m'ha enganyat Silvestre, perquè en comptes de fer fotos estic fent vídeo, però esperes un momentiu que atanque i ens dite si vol dir alguna cosa el dia de Sant Vicent. Sí, el dia de Sant Vicent, hombre. No, però el 600 aniversari, passarà per així Sant Vicent.